Totes les notificacions que rebo de l'Ajuntament tenen a veure amb el càstig. Totes les notificacions que rebo de Google tenen a veure amb el futur, amb noves eines, noves possibilitats. Un autònomo, amb una oficina senzilleta, amb un treball innovador, voler passar en l'ús de les eines de la comunicació a les persones d'aquesta situació que estan totes, alcaldes, secretaris d'estats, directius de les companyies, passar-los aquesta. Que vegin una miqueta les opcions, les alternatives que té el núvol, ja perquè puguin comunicar més, compartir més, i ja que puguin orientar-se i dirigir-se allà on vulguin. Però això és un tema d'ingeni, és un tema de coneixement, és un tema d'interpretar que estem en un món en què el temps, la llibertat, és per gaudir-ho. Ai, senyor, senyor, que pesada és aquesta càrrega, diuen alguns. Lògicament, que dificultós és viure, diuen uns altres. Sí, és veritat. És veritat. És molt difícil pel mortament. És molt difícil. És molt difícil. Per altres és molt fàcil. Però hi ha una cosa que està clara. En l'any 2011 no es pot anar així per la vida. No es pot ser un ajuntament que tingui una fàbrica d'imposar sancions. S'ha de ser més